Endavant. Joan, perdona, suposo que t'ho hem preguntat 40 vegades com està el Dani, com està Mares, com estan els que són els que més tocats estaven. Bueno, el Dani òbviament estava... Mira, el més important és que nosaltres estem per jugar a la final. Estem per jugar a Alicant, estem per anar el divendres i estem per competir. I estem convençuts que si fem les coses bé competirem i si competim tindrem opcions de guanyar segur. Aleshores l'equip està convençut d'això. Evidentment, portem un final de temporada en el qual no estem podent lluitar amb les mateixes condicions que la majoria. Tenim el Dani lesionat, tenim l'Anton que des del dia de Corunya no ha fet ni un entrenament amb l'equip, i quan dic ni un, és ni un. Tenim el Justin que des del cop al primer quart del primer partit a la final no ha pogut entrenar cap dia amb l'equip, i tenim diferents situacions després, com tenen Alicant, de situacions de jugadors que evidentment estan tocats, però això que ens condiciona. Evidentment, tenim una setmana en la qual 3 jugadors que ens ajuden i molt amb el nostre dia a dia durant l'any tampoc els hem tingut, amb la qual preparar la setmana ha sigut també bastant més difícil perquè no teníem efectius. Però tot i així, que no ens hem queixat al llarg de tots els play-offs i estem a la final, i anem 1 a 1, i ni ells l'han guanyat ni nosaltres l'hem guanyat, estem convençuts que demà nosaltres fem bé les coses, tindrem opcions de guanyar i estem convençuts que farem bé les coses i que tindrem opcions de guanyar fins al final. La gent del públic d'Andorra creus que es pot il·lusionar amb això encara? Mira, jo i amb tot el respecte del món, si el que ha fet aquest equip, si amb els condicionants que tenim que són brutals, si no estem animats, podem caure amb el desànim perquè estem tenint masses pedres al camí, que ens ho estan posant tot més difícil, però és que és igual, perquè encara estem a la lluita i estem de ple, i jo estic convençut que tot i els problemes que tenim, aquest equip té el caràcter i té el bàsquet i es mereix tindre la recompensa que s'ha guanyat al llarg de l'any. Aleshores després ja veurem què passa, però que anem a lluitar fins al final com hem fet fins al dia d'avui, segur. I la gent, no sé si ha d'estar il·lusionada o no, però jo el que sí que tinc és el respecte més gran que he tingut des que soc entrenador davant d'aquesta plantilla per tot el que està fent al llarg de l'any. Quan arriben aquest tipus de sèries, hi ha entrenadors que donen molta importància a un partit determinat. Molts de fet diuen el primer i el tercer. Tu com ho veus? Jo veig com el primer partit de quarts de final, que el vam perdre contra Corunya, i vaig entrar a la sala dient que en play-offs els partits importants són els decisius, els que et poden fer arribar a 3. El de demà, a cap dels dos equips, el guanyi o el perdi, s'haurà acabat, amb la qual cosa partits decisius, pel que sigui, començaran a partir del diumenge. Evidentment, el partit de demà et pot donar una tranquil·litat, però és que nosaltres hem estat a Corunya perdent de 17 del quart partit que ens anàvem cap a casa i el vam treure. Aleshores, partits decisius comencen a partir de diumenge. El que està clar és que el de demà és un partit important, com tots, i el de demà és un partit que volem guanyar. Aquesta setmana no has tingut el Toi, no has tingut el Xavi, no has tingut l'Anton, el Justin, com tu fas? L'Albert, el Dani, com podem. Avui hem tret les sabatilles del calaix de sastre i el Xitxo i jo ens hem posat a fer 4 cosetes més que res per poder treballar una mica tàcticament en 5x5. És igual, no... A les alçades que estem, tots aquests contratemps els hem de superar, perquè estem visquent alguna cosa que no hi comptàvem i estem visquent alguna cosa que amb tots aquests problemes segur que ens farà més forts. Aleshores, demà jugarem, demà serem al River Andorra, juguin aquests jugadors o no puguin jugar, és igual, serem nosaltres, segur. L'altre dia va parlar de la defensa, que ja vas dir que no havia estat bona.
també es va comentar el tema del llançament propi, que n'hi va haver bons percentatges. No sé, quina de les dues coses creus que és més clau? És que saps què passa? Que amb nosaltres les dues coses van de la mà. O sigui, si nosaltres estem bé amb les nostres situacions defensives, i amb això hem de tindre alguna cosa en compte, o sigui, hem de tindre en compte el talent que té Alicant i les condicions que tenen els seus jugadors, que fins i tot tu defensant bé i estan bé, ells tenen la capacitat de notar perquè tenen realment un equipàs amb el qual estan tots els seus jugadors en un bon moment, en el qual tenen un jugador que venia d'una lesió en teoria gravíssima i està sent el millor de la sèrie, com és en Rafa Huertas, i hem de tindre present això, que ells tenen una qualitat. Però si nosaltres estem bé a darrere, això ens dona força per estar bé i tindre més encert a davant. Aleshores són dues coses que van de la mà. Jo penso que amb tots els equips de bàsquet, en el bàsquet actual, però en el nostre cas també. Aleshores és cert que l'altre dia no vam estar el bé que ens hauria agradat a darrere i després els nostres percentatges van ser dolents, no? Virtut d'Alicant i segurament que nosaltres no vam tindre el millor dia. Demà serà una altra història. Per tot el que hi ha en joc i més amb aquests partits moltes vegades en certs moments de l'estat de rauxa, potser tant si estàs a dalt com a sota del marcador, el més important és sobretot estar tranquil i tenir cap, no? I tenir cames, i tenir rotacions, i tenir energia, està clar, el cap... En aquests moments... Per no tenir precipitacions... En aquests moments de finals de temporada, amb el que et jugues, amb situacions de desgast, el cap mana, que té el cap més fred, té més a guanyar, no? Però també hi ha més situacions que t'ajuden, aleshores anem a intentar ser millors que el partit de diumenge, però és que tampoc li hem de donar tanta transcendència al partit de diumenge. El diumenge vam perdre, això és un playoff, el divendres vam guanyar, anem 1-1. Hem viscut dues sèries abans importants, vam veure una sèrie en la qual a Càceres ens passen per sobre un partit i al dia següent ens aixequem. Aleshores estem focalitzant massa en la sensació que va quedar una mica diumenge perquè vam perdre amb un gran rival, que va ser un dia enorme i un partit en el qual nosaltres no vam estar com ens hauria agradat. I sabem que si estem bé, Alicant ens pot guanyar, però si estem bé, segurament Alicant patirà molt per guanyar-nos. Pots confirmar si el Dani tindrà minuts? No t'ho puc confirmar. Vale. I el Xavi? El Xavi Galera torna? Jo les notícies que tinc és que torna, però no sé si arriba. O sigui que ja veurem. No pots confirmar si el Dani tindrà minuts, però pot ser que si arriba aquest partit decisiu que dius tu que podria ser diumenge o ja la setmana vinent, sí que els tingui, o sigui, pot ser que se l'estigui reservant per arriscar en aquest cas, arriscar dir perquè potser ja vist que es torni a trencar, Sí, la paraula no és reservar, perquè en aquests moments de la temporada i amb el que hi ha en joc i tal com estem, no estem en condicions de reservar res. O sigui, el tema és valorar cada dia si podem entrar al Dani o no. O sigui, ja et puc assegurar jo que si pogués, no el Dani, l'Anton, el Justin, a qualsevol no els reservo, perquè si parléssim de reservar, segurament l'Anton no tindria que jugar des de fa un mes. No, segurament no, segur. Aleshores no estem en condicions de reservar, sinó que estem en condicions que tot i estar malament, que puguem assumir aquest risc. Aleshores veurem quan es dona el partit per poder fer-ho i quines són les sensacions del Dani. El Dani cada dia està millor, és una evidència, però estem justos, al pla de recuperació estem molt justos. Avui ha entrenat el Dani? El Dani no ha entrenat cap dia amb l'equip. El Dani està fent la seva rehabilitació, al igual que l'Anton, que ja et dic que fa un mes que no ha entrenat cap dia amb l'equip, fan les seves coses de rehabilitació, però ja et dic que a nivell d'entrenar amb l'equip no han fet cap dia. I pel fet aquest que hi ha gent que no pot jugar minuts que segurament jugaria, l'altre dia per exemple el Marc va tenir una pila de minuts, suposo que és obligat, però no sé si et preocupa això,
vagin acumulant aquest extra que potser al final fa arribar tant al Marc com a algun altre jugador sense piles. Sí, el Marc està fet un xavalín. El Marc té les cames fresques i té un esperit competitiu tremendo i al igual que ell, tots. Si hem de jugar 30, jugarem 30 i si hem de jugar 40, jugarem 40. És el que toca i hem d'estar contents de trobar-nos en aquesta situació. I d'algú especialment esperes alguna cosa més? D'algú espero una cosa no... Sí, algun jugador, vull dir que dius, mira, aquest no, jo crec que havia de donar més o tal com està. Aviam, per treure això endavant hem de donar tots. I quan dic tots, és el primer que em fico a donar més sóc jo. Hem de donar tots més perquè sempre hem parlat al llarg de l'any d'això, no? Que quan estàs en aquests moments i en aquestes situacions tothom ha de fer un pas endavant, nosaltres igual tenim que fer 2 o 3 passos endavant i els hem de fer tots. Aleshores, però el que no podem canviar és la nostra essència. El que no podem demanar-li ara a alguns jugadors és que facin el paper que no han fet al llarg de l'any. El que sí que hem de demanar és treball, és tindre la confiança que han de tenir, però el que no podem demanar és a jugadors, jo què sé, per posar un exemple, el David Guàrdia, que està fent una gran tasca, el que no li podem demanar és que quan surti faci les coses que fa el Marc Blanc o que fa l'Anton Mares, perquè llavors ens equivoquem. La David ha de fer les coses que està fent, intentar jugar dur, estar bé darrere, ajudar amb el rebot i els tiros que té fer-los amb confiança. El Xavi Galera, igual, no li podem demanar al Xavi quan surti que faci el del Dani Pérez, però es pot ajudar i el primer partit va ser clau als 12 minuts que ens dona el Xavi Galera. El segon partit no ens va sortir bé, però no és que no li sortís bé al Xavi Galera, al David Guàrdia o a qui sigui, és que no ens va sortir bé com a equip. Doncs intentar que demà ens surti bé com a equip. I hem de fer un pas endavant, ja et dic, tots, des del David de Toro, que seu a l'últim de la banqueta, fins al Chechu, que el tinc a la meva dreta i és a l'altra banda de la banqueta, tots. Però potser arran del que deia David, potser esperes una miqueta més tenint contents també el Justin Tocat, per exemple, del Montcasi, jugar allà, tornar allà. Bueno, l'Albert ha entrat en la votació aquests últims partits i jo crec que està fent coses interessants. Evidentment, tots hem de fer un pas endavant, no? I ja et dic, no m'ha agradat mai personalitzar, ni quan les coses han anat molt bé, ni quan hi ha hagut situacions destacades, perquè penso que la nostra força és el col·lectiu i l'equip. Ara hi ha jugadors que estan davant d'una situació en la qual han de tenir més minuts, han de tenir més protagonisme, però jo no demano a aquests jugadors que substitueixin altres jugadors. Jo el que els demano a aquests jugadors és que reforcin i facin bé aquelles coses que tenim parlades que han de fer ells. Aleshores, jo crec que ells ho entenen i estan convençuts i l'important és que ells estan convençuts i que l'equip hi creu amb els seus companys. L'equip hi creu quan surt el David, hi creu quan surt l'Albert, hi creu quan surt el Xavi Galera, i això és l'important, que continuem creient i que continuem creient que sent nosaltres tindrem opcions de guanyar l'eliminatòria. L'altre dia va haver algun moment de tensió amb els àrbitres i de queixes, protestes. Com estàs veient? Com a mínim has arbitrat els 2 primers partits. No opino. Bé, no opines. No, perquè si opino es començaran a dir coses i jo l'únic que sé és que juguem davant d'un equip que totes aquestes situacions, evidentment, les cuida, les tracta molt millor que nosaltres. Molt millor. Saben jugar, tenen molta experiència, són jugadors experts i nosaltres això ens falta. Hi ha minuts de teledeporte en el qual hi ha moments en els que escoltes seguimos pegando que dejarán de pegar, dejarán de pitar. Però és que això és play-off, és que això és bàsquet i és bàsquet en unes situacions de play-off i ells tenen jugadors que estan cansats de jugar d'aquest tipus de partits i nosaltres aquest punt no el tenim. Tampoc podem, és el que deia abans, tampoc podem anar a lluitar amb això contra ells, perquè amb això ells són millors, però sí que hem de millorar una miqueta.